Doncs hola, eh, benvinguts a tots. Anem a començar aquesta xerrada i presentació del Plànol Guia sobre la Barceloneta que hem desenvolupat des del Globus Vermell. Jo sóc el Joan, formo part del Globus Vermell des de la seva creació fa uns 10 anys i abans de donar pas al Jesús, que està a la Casa Barceloneta, que és l'equipament públic de la Barceloneta que ens ha ajudat a finançar el Plànol Guia aquest que ara us presentarem. Dic molt breument qui som el Globus Vermell, després donar la paraula al Jesús perquè és de la Barceloneta i després em tornarà la paraula i ja us explico una mica el contingut d'aquest Plànol Guia. El Globus Vermell som una associació que, com deia, es va fundar fa 10-11 anys, ja de fet ara deu fer 11 anys, i ens dediquem a la divulgació de temes d'arquitectura, temes d'urbanisme i temes d'espai públic, entorn construït. I ho fem a través d'activitats de tota mena, des de tallers amb nanos, visites guiades, itineraris per la ciutat, editant material com el que presentarem avui, publicacions com la d'avui, fent materials divulgatius, fent materials pedagògics, treballant amb instituts, treballant amb museus i centres culturals. Després també fem temes de participació ciutadana, processos de participació ciutadana, i també treballem molt amb escoles, últimament, sobretot, transformacions de patis escolars i repensar els espais en els que treballen, no només transformació, sinó renaturalització, usos, i fet sempre des d'una perspectiva o des d'una metodologia, diguem-ne, participativa. He intentat resumir molt. La varietat de coses que fem ja veieu que és bastant àmplia, però tampoc és el tema d'avui, només perquè us situéssiu. I res, doncs dono pas al Jesús, que és qui porta o qui treballa a la Casa de la Barceloneta, que us explicarà una mica en què consisteix aquest equipament i què fan, i després torno a parlar. Doncs bona tarda i gràcies a tothom per participar a la presentació d'aquests plànols guia a la Barceloneta, història, arquitectura i art públic. Jo soc en Jesús Floro, soc el coordinador de la Casa de la Barceloneta, com ha explicat el Joan, que és un equipament cultural dedicat a la memòria històrica i que cada any obre una convocatòria de projectes i un dels seleccionats el 2019 va ser aquest treball del Globus Vermell. Posarem durant l'explicació una sèrie d'imatges i fotografies. Començarem amb alguna de la Casa de la Barceloneta perquè veieu com és l'equipament, pels que no ho coneixeu. Aquesta és la Casa de la Barceloneta i, bé, com ja he dit, la casa es dedica a recuperar i a donar a conèixer la memòria històrica del barri, des de la història dels moviments obrers, la lluita antifeixista, la lluita per la igualtat de gènere, les mobilitzacions per aconseguir la democràcia, o la història dels moviments veïnals. També posa en valor el patrimoni de la Barceloneta, des de la seva cultura popular fins a l'arquitectura i l'art, com veurem avui. Passem a la següent fotografia. És l'interior de la Casa de la Barceloneta, la planta baixa. Començar dient que per a qualsevol persona que estigui interessada en presentar un projecte sobre aquests temes que hem dit, aquest any 2020 es podran presentar a la convocatòria de la Casa de la Barceloneta, que serà de l'1 de juny fins al 15 de juliol. Aquests projectes s'hauran d'enviar digitalment per correu electrònic, degut a l'emergència sanitària que estem vivint. Dir també que la Comissió d'Activitats de la Casa de la Barceloneta és l'encarregada d'escollir els projectes finals. Aquesta comissió està formada per entitats i per veïns i veïnes de la Barceloneta. Tota la informació d'aquesta convocatòria 2020 no patiu que estarà penjada a la pàgina web de la Casa de la Barceloneta, com ara actualment està tota la informació de la convocatòria de l'any passat. Els projectes que es presentin poden ser molt variats, com exposicions, publicacions, conferències, documentals. Avui anirem passant algunes fotografies d'activitats que s'han fet a la Casa de la Barceloneta per a aquells que no la conegueu i per veure la casa, que és l'única que queda a la Barceloneta amb l'estructura exterior original. I ja després parlaré breument de la història de la casa. Passem a la següent imatge, que es veurà una exposició. Aquesta va ser fugint de les bombes, de la Barceloneta a la zona alta. Aquest és el primer pis de la Casa de la Barceloneta.
Aquesta exposició tractava sobre els bombardejos de la Barceloneta durant la Guerra Civil i la gent que va haver de fugir del barri, una de les zones més bombardejades durant la Guerra Civil de tota Barcelona. La següent imatge es veurà aquí una lectura de poemes, en aquest cas era l'actor Manel Barceló, que el va dedicar a la relació entre l'artista Josep Guinovar i el mar, perquè tenim una exposició sobre Guinovar i la Barceloneta. I a més tractaven temes de memòria històrica, un dels quadres que hi havia parlava del Somorrostro, el barri de Barraques de la Barceloneta. Un altre exemple, la següent imatge, va haver una conferència, també que fem, en aquest cas, d'en Kenneth Pitarch, sobre l'arribada de famílies valencianes a la Barceloneta als anys 30. Ja dic que si voleu saber més sobre aquests temes o d'altres que hem tractat a la Casa de Barceloneta, doncs a la nostra web, la de la Casa de Barceloneta, podeu trobar vídeos, reportatges i documents per tenir més informació sobre temes molt variats d'història, memòria històrica i cultura de la Barceloneta. Passem a la següent imatge, que ja es veu al carrer, l'entrada de la casa. Això és la festa dels Cors Muts, que van passar per davant de la Casa de la Barceloneta el 2019 i va sortir al balcó el capgròs de l'Hilari Salvador a saludar-los. Per nosaltres és important també reivindicar la figura de l'Hilari Salvador, que va ser el darrer alcalde republicà de Barcelona en una època tan difícil com va ser la Guerra Civil espanyola. I l'Hilari Salvador havia nascut a la Barceloneta. La següent imatge és l'interior de la Casa de la Barceloneta, a l'entrada, a la part baixa, i és la pedra fundacional. Aquí es veu aquesta pedra i aquesta imatge em serveix també per parlar una mica sobre la història de la casa. Si us fixeu, es pot llegir: a la formación de este pueblo se dio principio el 3 de febrero de 1753. L'original està al Museu d'Història de Barcelona. Aquesta pedra estava situada a la primera casa que es va construir a la cantonada entre el carrer Maquinista i Joan de Borbó. I ja fent un salt en el temps, a l'any 1749, el capità general de Catalunya, que era el marquès de la Mina, el Jaime Miguel de Guzmán, doncs va encarregar a l'enginyer militar Juan Martín Cermeño el disseny d'un nou barri i l'enderroc de les barraques que hi havia a la zona de la Riba i a la platja de la Marbella, que actualment és la Barceloneta. Allò també va ser una forma de facilitar el control social d'aquella part de la ciutat. Doncs una de les primeres zones on es van construir cases va ser el carrer de Sant Carles, on està situada la Casa de la Barceloneta. Una de les primeres. Les zones inicials van ser la que actualment és la plaça del Mercat, que era la plaça de la Font o dels Boters, i on està l'església de Sant Miquel, des del 1755. Doncs la casa és l'única, com ja he dit, que encara conserva l'estructura original amb façanes que donen a 3 carrers. Els primers compradors de les parcel·les de Barceloneta pagaven 320 rals pel solar i haver construït la seva casa en una estructura que ja estava establerta. Per això la forma de les finestres, les portes, doncs havia de ser igual per a tots els habitatges. Les cases havien de tenir només planta baixa i un pis per no destorbar els trets dels canons de la Ciutadella. Per tant, la Barceloneta es va dissenyar un barri uniforme, amb illes de cases de 100 metres de llarg i 10 vares castellanes d'amplada, que són uns 8,4 metres. Això es pot apreciar perfectament en els dibuixos que va fer en Jordi Bayonga, que estan a l'entrada de la Casa de Barceloneta i que es poden veure en aquesta fotografia. Doncs originàriament les cases eren habitatges unifamiliars, però això, la realitat és que va durar molt poc temps. A partir del segle XIX, a Barcelona, cada cop arribaria més gent per treballar a les fàbriques, doncs aquelles cases van deixar de ser unifamiliars i van arribar a viure 2 famílies, una a cada planta, i ja posteriorment cada planta es va dividir en quarts de casa. Però a més, aquells edificis van anar pujant d'alçada. El 1837 es va donar permís perquè es construís una segona planta, el 1868 una altra, el 1872 es va afegir una altra i el 1932 ja es podien construir fins a 5. O sigui que aquella part original unifamiliar de 2 alçades va acabar de seguir, l'estructura de les cases va canviar molt. Però tornant al segle XVIII, a la Casa de Barceloneta original, l'any 1760, l'esparter Joan Coll va començar la construcció de la casa familiar, que seria la Casa de Barceloneta. Probablement, a més de viure, també destinaria espai per a la seva feina, ja que segurament en un barri mariner com la Barceloneta es dedicaria a fer cordes per a les embarcacions. I temps després també se sap que l'any 1783
l'edifici va passar als hereus, aquest Joan Coll, a la família Sust, que era una nissaga de mestres d'aixa i gent de mar. Eren descendents d'un calafat genovès que estava establert al Masnou a finals del segle XVII. Passem a la següent imatge, que això és la Casa del Porró. I la gent del barri, que ha viscut sempre a la Barceloneta, la recorda molt. Doncs la Casa de Barceloneta va ser moltes coses. Una fàbrica de xocolata. I al segle XX, per exemple, es va convertir en una botiga de queviures. I després en el conegut restaurant la Casa del Porró, que és el que s'està veient en aquesta imatge. A la imatge podeu veure encara el restaurant amb 2 porrons a les finestres de la planta baixa, que encara es conserven a l'interior de la Casa de Barceloneta. En aquesta foto al restaurant ja veieu que feia temps que havia tancat i l'edifici estava ja molt malmès. Ara passem a la següent imatge per veure el gran canvi. Quan després de moltes queixes pel seu estat, doncs l'any 2010 es va començar a rehabilitar i el 2012 es va obrir la Casa de Barceloneta 1761, que és el centre cultural de la memòria històrica del barri, doncs, que és avui dia fent aquestes activitats de memòria, d'història i cultural pel barri de la Barceloneta. Doncs gràcies. Dono un pas al Joan. El Jesús ja ha explicat què és la Casa de Barceloneta, què hi fan com a centre cultural de memòria del barri. I això, un dels projectes que neix de la seva convocatòria anual és aquest plànol guia que vam presentar ara fa més o menys un any, la proposta de fer-lo. Al Globus Vermell havíem fet ja uns quants plànols guia anteriorment, 5 exactament. Per tant, aquest és el 6è que hem editat. Els altres eren, el primer era sobre l'arquitectura d'avantguarda que produïen els arquitectes del GAT per aquí al seu entorn, el Josep Lluís Sert, per exemple, com a més conegut. El segon que vam treure era sobre els jardins interiors d'Illa de l'Eixample, el tercer va ser sobre el patrimoni industrial del Poble Nou i els 2 últims, que els vam treure fa pocs mesos al mateix moment, un és sobre els mercats de Barcelona, sobre la xarxa de mercats, i l'altre era sobre l'arquitectura de Barcelona entre els anys 50 i 75. I, per tant, aquest és el 6è, que és sobre la Barceloneta. Però, concretament, si us heu fixat, si heu entrat a l'enllaç, té un subtítol que és Història, Arquitectura i Art Públic. L'objectiu del plànol guia és explicar el barri de la Barceloneta, la seva història, les seves característiques, a través de l'arquitectura i de l'art públic. Creiem que el patrimoni material, per tant, els edificis i totes les peces d'art que hi ha exposades, que hi ha situades a l'espai públic de la Barceloneta, per ells mateixos són molt capaços de fer-nos descobrir la història del barri, el significat de les obres d'art, l'estil i els usos que tenien tots aquests edificis, tot aquest patrimoni que encara es conserva, ens permet entendre la història del barri, llegir-la a través seu. I això és el que pretenem amb aquest plànol guia. Llavors, el que faré ara és explicar-vos una mica la història del barri de la Barceloneta amb una sèrie de plànols i imatges que us aniré passant. Alguns d'aquests plànols i imatges surten en el plànol guia, d'altres no hi són. He preferit no posar literalment el que surt en el plànol guia, o no tot, almenys, sinó també posar coses que no hi surten però que estan explicades, perquè la presentació no fos exactament el mateix que el plànol guia, sinó que tingués una mena d'entitat per si mateixa, fos una mica diferent. Llavors us comparteixo la pantalla. Ara a mi suposo que ja no em veieu, però sí que veieu la pantalla que us estic compartint. Això és una imatge aèria de la Barceloneta, que suposo que tots coneixeu. La Barceloneta té unes característiques bastant singulars com a barri, perquè és un barri, podríem dir, relativament aïllat de la resta de la ciutat i amb una entitat pròpia, molt compacta i delimitada per uns límits claríssims, com són les platges i el mar, per una banda, a l'altra banda el port i a una altra banda les vies de tren i des de més recentment, des de fa uns 30 anys, les rondes, que també passen per allà. I en un costat encara més petit hi ha tot el parc de la Barceloneta que separa potser el barri més compacte de la zona de la Vila Olímpica. Això li dona unes característiques singulars, ja de per si.
Aquesta mena d'aïllament o aquests límits tan clars, aquesta separació respecte a la ciutat. I després una altra cosa, que és el que també es veu molt bé en aquesta imatge i que també ha explicat una mica el Jesús, que és el seu urbanisme, el seu pla urbanístic, que es va concebre a mitjans del segle XVIII, com ha explicat el Jesús, per un enginyer militar, el Juan Martín Cermeño, amb uns objectius que són diversos, però que un, i també ho deia el Jesús, és de control militar. Si us fixeu, i per això he posat aquesta imatge, la direcció dels carrers, la majoria de carrers, després n'hi ha de perpendiculars que la imatge, evidentment, no es llegeixen tant, però la majoria de carrers que van en direcció nord-sud també van en direcció, d'alguna manera, cap a la Ciutadella, on ara hi ha un parc, però on en aquell moment hi havia una ciutadella militar. Una ciutadella militar que s'havia construït uns anys abans, després de la Guerra de Successió, amb l'objectiu de poder controlar millor els habitants de la ciutat de Barcelona que s'havien oposat precisament, que havien lluitat contra Felip V, que és qui va acabar guanyant la guerra. Precisament per controlar aquesta ciutadania, aquesta població contrària al règim, contrària al Borbó, contrària a aquesta monarquia. La ciutadella militar serveix per això, per controlar i per poder també entrar a la ciutat ràpidament, en cas de revoltes, de manifestacions o de qualsevol tipus de conflicte. La Barceloneta es projecta d'aquesta manera perquè des de la Ciutadella era molt fàcil veure tots aquests carrers que van justament en direcció cap a ella i veure si hi havia això, revoltes, manifestacions o el que sigui, i poder-hi entrar ràpidament, recte, des de la Ciutadella, recte cap a dintre el barri. Aquesta és una de les característiques, però clar, no era només aquest l'objectiu, l'objectiu també era fer una ciutat o un barri agradable, podríem dir. En aquell moment, com deia el Jesús, les cases eren només a 2 plantes, els carrers en comparació eren prou amples i per tant eren sempre carrers bastant ben il·luminats, no com ara, amb totes les remuntes que s'hi han anat afegint al llarg dels anys, bastant ben il·luminats, bastant ben ventilats, i les cases eren prou grans. Com dèiem, eren cases de 2 plantes, eren cases amb 2 façanes a banda i banda, i fins i tot algunes amb 3. Les que estan en el tester, en el final de cada illa, tenien 3 façanes. Passo de pàgina i només per insistir una mica en el que estava explicant. L'origen de la Barceloneta podríem situar-lo en aquesta guerra de successió o les conseqüències de la guerra de successió. Segurament molts sabeu que amb la victòria de Felip V i per castigar d'alguna manera a la població barcelonina es decideix fer aquesta ciutadella militar i per fer-la es decideix enderrocar una part del barri de la Ribera. S'obliga als propis ciutadans del barri a enderrocar les seves cases i tampoc se'ls dona una alternativa d'allotjament, per tant molts marxen a altres poblacions, alguns es queden a la ciutat buscant algun lloc per viure en altres edificis al centre de la ciutat i alguns s'instal·len a la zona on després s'hi construirà el barri de la Barceloneta. S'instal·len com poden, en una zona com de barraques que ja existia, s'instal·len allà. Per tant, podríem dir que això, que el que dona peu finalment a que anys més tard neixi el barri de Barceloneta són aquestes conseqüències de la guerra de successió. Aquest és un monument, ja que avui parlarem de la història, però també parlarem d'arquitectura i també parlarem d'art públic, edificis i art que ens ajuden a explicar i a contextualitzar la història del barri. Aquest és un monument precisament al general Moragas, un general que havia estat lluitant en la guerra de successió contra els borbònics i que, passada la guerra, va ser executat, se li va tallar el cap i el seu cap va ser exposat precisament en aquesta zona. Això és més o menys al darrere on hi ha el Museu d'Història de Catalunya, del Pla de Palau, és just a darrere. És en aquell nus com de
de carrers i zones verdes. Està allà i és un llorer oprimit per uns blocs de marbre, el llorer com a símbol de la victòria, segurament en homenatge al general Moragues, tot i que no va ser una victòria, sinó que va ser una derrota, però en homenatge al que es podia considerar un heroi d'aquella lluita. I després el monument té inscrit en aquests blocs de marbre un poema del Paul Celan. Comentar també que aquí no es veu en aquesta imatge, però al costat hi ha també un màstil amb una senyera i un altre poema inscrit de l'Àngel Guimerà, que en principi no anava vinculat en aquest monument, però des d'algunes entitats del barri es va reclamar i es va acabar incorporant. I no ho he dit, però el monument aquest és obra de Francesc Abad. Seguim. Com deia, el 1749, Juan Martín Cermeño, que era un enginyer militar, se li encarrega de fer el projecte urbanístic del barri de la Barceloneta. No l'explicaré més perquè ja l'he explicat una mica, també l'ha explicat el Jesús, però aquí el podeu veure dibuixat, aquest conjunt d'illes molt allargades en direcció nord-sud, també direcció cap a la Ciutadella, pel que us comentava abans, i un projecte que preveia, a més de totes les illes d'habitatge, alguns altres espais i concretament, o de manera més destacada, dues places. La plaça de la Barceloneta, on hi ha l'església, i la plaça on s'hi feien les activitats comercials, que és més o menys on ara hi ha el mercat, i la plaça davant del mercat. D'aquesta època, aquesta primera època del barri, una època molt vinculada al mar, evidentment, com sempre ha estat la ciutat de Barcelona, on la pesca, però també tot el que es vincula a l'expansió territorial durant molts segles, hi tenia una presència important. En destacarem alguns edificis, però abans us volia ensenyar també alguna casa que, si més no, la façana i la volumetria s'ha pogut mantenir com a l'època original, una mica com la imatge que veieu abans de la pròpia casa de la Barceloneta. Aquesta, que està al carrer Safareig número 13, o aquestes dues, una al costat de l'altra, que estan al carrer Doctor Giner número 58. Després, edificis destacats. Doncs aquest, per exemple, que és la Torre del Rellotge, que està al moll de Pescadors, que és un símbol del barri. I he dit Torre del Rellotge, tot i que originalment era un far i és un dels fars més antics de la Mediterrània, que es conserven. D'acord? Després, molts anys més tard, va ser transformat i va deixar de ser un far i ara ja és simplement un rellotge, però al mateix temps és un símbol d'aquesta primera activitat vinculada al mar. Després, aquesta figura que veieu aquí encastada en una façana és el Negre de la Riba, que era una talla d'un indi americà que estava en un mascaró de proa d'un vaixell del segle XVIII i que el propietari d'una taverna la va recuperar després d'aquell vaixell, era un bergantí, que es va cremar, la va recuperar i la va exposar a la seva taverna durant molt temps i molt més endavant ja va ser recuperada. L'original està al Museu Marítim i aquesta que hi ha aquí exposada, això està al costat de la plaça del Mercat, com a l'entrada posterior de l'església de la Barceloneta. Això és una còpia que està aquí exposada. Ja us dic que l'original està en el Museu Marítim. I després aquest altre, per posar una altra obra escultòrica molt més contemporània, una de les més recents del barri, que està al costat de l'Hotel Vela i que suposo que podeu imaginar que poden representar les 4 barres de la Senyera Catalana davant del mar i que d'alguna manera evoquen o fan referència a la forta vinculació històrica que ha tingut Catalunya amb el Mediterrani. Estem aquí, passo a aquesta altra imatge. Després d'aquesta primera època on el barri va creixent segons el pla original, després aquest pla queda desbordat i el barri segueix creixent sense un pla d'ampliació, però de manera com molt assenyada segueix creixent seguint la mateixa lògica que ja marcava el pla original. Per tant, si compareu aquesta imatge amb la que us he ensenyat abans, que és aquesta, que és el pla, veieu com les illes s'han seguit reproduint seguint la mateixa lògica.
I també el que veieu, sobretot a la part, diguem-ne, més tirant cap a la Vila Olímpica, són edificis amb altres formes que són indústries. A principis de mitjans del segle XIX arriba la indústria. Per diverses raons, la Barceloneta és un barri bastant atractiu per la indústria, n'hi ha d'altres. Tots coneixem el Poble Nou, abans he comentat que precisament vam fer un plànol guia sobre el patrimoni industrial del Poble Nou. També Sants és un barri molt industrial, la zona de Sant Andreu també. I la Barceloneta ho és i per unes característiques singulars. Per una banda, per la proximitat amb el port, que evidentment li dona la possibilitat d'exportar o importar productes de manera fàcil i tenir-los molt a mà. També per la proximitat amb les vies de tren. Recordeu que, suposo que molts sabeu, que la primera línia de tren que es construeix a Catalunya i a la península és la que enllaça Barcelona amb Mataró, el 1848, i això també dona les possibilitats de moure productes gràcies al tren, que després, a més, ampliarà la seva xarxa. I a més, o com a tercer factor que fa que aquí a la Barceloneta s'instal·lin moltes indústries, és la prohibició de l'any 1846 de l'Ajuntament de Barcelona d'instal·lar noves màquines de vapor a l'interior de la ciutat emmurallada. En aquell moment, la ciutat seguia amb muralles, s'enderroquen uns 15 anys més tard, a principis dels anys 60, un cop s'aprova el Pla Cerdà, als anys 50 ja, quan s'està fent el Pla Cerdà i després ja, quan comença a construir-se, les muralles ja estan enderrocades. En qualsevol cas, als anys 40 del segle XIX es prohibeix instal·lar noves màquines de vapor a dintre la ciutat emmurallada. Això fa que moltes indústries, en lloc d'instal·lar-se dintre la ciutat, com ho haguessin fet, s'instal·len en barris o poblacions properes, i una, per tant, és la Barceloneta. D'indústries en podríem anomenar moltes, la Nueva Vulcano, la precedent de la Catalana de Gas, que no es deia així, però que s'acabarà anomenant Catalana de Gas, els tallers d'Alexandra, la foneria Domènech, la maquinista terrestre i marítima, que segurament va ser la més important o la més gran, la que durava més, on hi havia més treballadors, els tallers Escuder, podríem citar moltíssimes. Aquí veieu algunes imatges que fan referència, o sigui, imatges de testimonis encara existents que fan referència a tota aquesta indústria que hi havia aquí. Aquest era l'arc, un arc de mig punt que donava accés al complex de la maquinista i que es va conservar un cop es va enderrocar tota la indústria i s'hi van construir nous blocs d'habitatges, es va conservar l'arc en record. Això és l'estructura del gasòmetre, una estructura que subjectava un dipòsit de gas de tota l'àrea on hi havia la Catalana de Gas. I això és la torre d'aigües també de la Catalana de Gas. Si reconeixeu aquests edificis i coneixeu la zona, sabreu que tant l'estructura que he ensenyat fa un moment del gasòmetre com la torre de les aigües ara mateix es troben a dintre del que és el Parc de la Barceloneta. Gran part de la zona del Parc de la Barceloneta, tota, era el que ocupava la Catalana de Gas. Però també hi ha altres edificis en altres zones, com aquest, i que també és un edifici, en aquest cas, bastant més recent. Són els tallers que es van construir als anys 30 per la Nueva Vulcano, que era una indústria especialitzada en construcció i reparació de vaixells, i que ara suposo que l'edifici té altres usos, evidentment. Però es conserva, i a més un edifici bastant singular en comparació, per exemple, amb el que he ensenyat abans, si tiro enrere, aquesta torre de les aigües d'estil modernista, amb un cromatisme com molt exagerat, amb una certa floritura en els seus detalls, amb una barreja de materials bastant característica del modernisme. Trobem ceràmica, trobem totxo vist, la ceràmica en forma de trencadís, amb molts colors diferents, també trobem diferents formes, el tronc de la torre té 8 costats, per exemple, després el dipòsit d'aigües, aquest cilindre, que està cobert amb una coberta en forma de con. Per tant, trobem una riquesa de formes, de volums, de materials bastant important, i en canvi aquest edifici és com molt més rigorós. Té un cert aire monumental per la seva simetria, per la seva repetició en les obertures i l'estructura, però al mateix temps és molt més despullat de detalls, molt més simple de línies,
i que veu molt més d'aquests corrents ja d'avantguardes de principis del segle XX, no? De l'arquitectura moderna, amb un punt art déco, potser. Però quan parlem de l'època industrial de Barceloneta, no només parlem d'indústries, també parlem de cooperatives. Les cooperatives obreres que el que feien era donar servei a tots els obrers del barri, els membres d'aquestes cooperatives, serveis de tot tipus, des de venda de productes més barats dels que podien trobar a les botigues, servei de biblioteca, de serveis, no sé, hi havia com clubs de teatre, hi havia un bar segurament, hi havia possibilitats de fer cursos per formar-se, per aprendre a escriure i llegir. Per tant, suplien una part de l'oci d'aquesta gent, oferien oci, oferien formació, oferien productes, sobretot alimentaris, a bon preu. I trobem aquest edifici, que és la Fraternitat, que ara és una biblioteca pública, però que originalment era això, cooperativa. Un modernista, uns edificis com aquest, la cooperativa del segle XX, és semblant a l'edifici que he ensenyat abans de la Nova Volcano, de línies molt pures, tot blanc, de formes, també un punt manual, però ja molt més modern, molt contemporani. És un edifici, en aquest cas, dels anys 30. La cooperativa des d'abans, però va ser bombardejada a l'inici de la Guerra Civil i just acabada la Guerra Civil, el 39, construir aquestes noves. En aquesta imatge veieu un plànol semblant al que ensenyava abans, però si us hi fixeu, en la banda que toca les illes de França hi ha com unes illes molt més grans. Aquestes illes són l'Eixample de la Barceloneta. L'Eixample de Barceloneta, al mateix moment en què s'està construint l'Eixample de Barcelona, igual que Barcelona és eixamplada, digue'm, Jesús. Ja està, que es veia malament, ara es torna a veure bé. Perdó, se'm deies alguna cosa. Doncs anava a dir això, a finals del segle XIX, principis del XX, es consolida aquest petit eixample de la Barceloneta, aquestes illes més grans que ja no segueixen la disposició de la retícula original i on trobem edificis modernistes, entre d'altres, no tots, però alguns. A més, precisament aquests d'una foto almenys no estan allà, però sí que està a la Barceloneta. Però trobem edificis amb més floritura, molt propi d'aquella època, de finals del XIX, principis del XX. I, abans d'anar aquí, és una altra cosa que us volia ensenyar. Llavors, què passa? Això, segle XVIII, tenim una Barceloneta originària, molt vinculada al mar. Segle XIX arriba a la indústria, el barri segueix creixent, s'instal·la indústria sobretot en els seus perímetres. A finals del XIX, principis del XX, es construeix aquest eixample de la Barceloneta, amb edificis molt semblants als que trobem a l'Eixample de Barcelona, amb dimensions més modestes, amb pisos més modestos també, però alguns amb aquestes filigranes, podríem dir, estilístiques, d'esgrafiats, cornises molt elaborades, branes de ferro forjat. Tot això ho trobeu en aquella zona, sobretot, però també en alguns altres edificis del barri. I al segle XX és quan arriba l'oci vinculat al mar. Fins aleshores el mar sempre havia estat com una cosa, un darrere, o en qualsevol cas un lloc on sortir-hi per anar a pescar o per anar a conquerir nous territoris, però no com un lloc d'oci. I és amb el segle XX que comença l'oci vinculat al mar, amb els banys, que tots coneixereu, els banys de Sant Sebastià, els banys de la Barceloneta, i vinculat a tot aquest oci comença el sector de la restauració, amb bars, restaurants. Tot això es va expandint i es va expandint al llarg del segle XX, va creixent fins a la situació en què ens trobàvem als anys 80, on tota la franja marítima donant sobretot a la platja estava envaïda d'aquests xiringuitos que també havien anat creixent sense cap mena de control sobre la pròpia sorra
i que quan Barcelona és designada ciutat olímpica l'any 86 es decideix transformar, no? I donar-li una nova cara. A aquella època, als anys 80, també s'aprova el Pla Especial de Reforma Interior, que és un pla urbanístic que preveu això, d'alguna manera posar al dia la Barceloneta, fer-li un rentat de cara general. Estic simplificant molt l'explicació per entendre'ns, no? I això va molt vinculat al que us comentava, als Jocs Olímpics. Els projectes, per dir-ho d'alguna manera, el que suposen és una dignificació de l'espai públic, una recuperació del front marítim, una reorganització de la mobilitat amb les rondes, no? I sobretot, per tant, són reformes que afecten, jo crec, a les zones públiques. No és un tema tant d'edificació, d'edificis que ara us pugui ensenyar, que evidentment n'hi ha dels anys 80, sobretot equipaments públics com el Centre Cívic de la Barceloneta, l'Hospital del Mar, més endavant es fa part de recerca biomèdica i també serveis que arriben, com la Torre Mare Nostrum, que és el gas natural, o molt més recentment l'Hotel Vela. Però sí que els Jocs Olímpics són un impuls en aquesta transformació del barri, terciarització del barri i d'alguna manera donen pas, encara que potser no és buscat, o sí, no ho sé, però hi ha un efecte com contradictori, que totes aquestes millores són pel barri i al mateix temps posen les bases perquè aparegui la gentrificació, vinculada a l'especulació urbanística, vinculada al turisme massiu i de low cost, i per tant té un efecte positiu inicialment pel barri, però més a llarg termini té un efecte contradictori perquè posa en perill moltes famílies que viuen al barri i que a partir d'un cert moment es veuen que no poden seguir pagant els lloguers o els preus d'allà. Aquesta seria una mica la història a il·lustrar que expliquem en el Plànol Guia, però volia acabar aquesta explicació amb un projecte. Torno a aquest plànol, que és un projecte que es fa justament l'any 92, vinculat als Jocs Olímpics, dintre d'un programa que es deia Olimpíada Cultural. S'impulsa un projecte anomenat Configuracions Urbanes. I és un projecte d'art públic, de dotar el barri d'obres d'art públic, i no només el barri de Barceloneta, sinó la Ribera i la Barceloneta. Vincular aquests dos barris, que d'alguna manera un és origen, o dona origen a l'altre, la Ribera dona origen d'alguna manera a passar la Guerra de Successió a l'altra, a la Barceloneta, vincular aquests dos barris a través d'un recorregut de peces d'art a l'espai públic. Aquest projecte el comissaria la Glòria Moura, que és una comissària i experta en art, i s'invita 8 artistes a fer obres a l'art públic. No comentaré les que estan al barri de la Ribera, només us les anomeno. La primera estaria en el convent de Sant Agustí i és del James Turrell i és una obra, l'explico una mica. És una obra més d'il·luminació amb colors en els espais d'accés al convent de Sant Agustí, que és el que veieu en aquesta imatge. La següent és una obra del Plensa, que està al passeig del Born i que són uns cofres metàl·lics a sobre d'alguns dels bancs del passeig i unes boles o bales amb unes paraules i unes lletres i uns números impresos. La tercera és aquesta, que es diu Quatre Falques i que és d'un artista anomenat Ulrich Ruckrim, que està a Pla de Palau. Aquestes són les que queden d'alguna manera fora del que és l'àmbit estrictament del barri de la Barceloneta. I les que sí que explicaré una mica més són les que hi ha pròpiament a la Barceloneta, d'aquest mateix recorregut. La primera, baixant des de la Ribera, que ens trobaríem, és aquesta del Lothar Baumgarten, que es diu Rosa dels Vents. Són unes lletres encastades a terra, a la vorera, a l'asfalt, en tota una zona bastant àmplia, a la plaça Pau Vila, a Pla de Palau, darrere el Museu d'Història, i que representen o escriuen els noms dels 8 vents. Gregal, Migjorn, Tramuntana, Llevant, tots, els 8. És una obra que té la gràcia que costa trobar tots els noms i que per tant és com un joc, proposa un joc a l'espectador d'anar-se movent per tota aquella zona, recorrent, i anar trobant les lletres i les paraules escrites en aquesta vorera. I és una obra també inspirada en el poema Veles i vents d'Ausiàs March, un poema molt conegut, sobretot perquè el canta Raimon, i que
El que és aquest poema és com una carta que escriu un enamorat que està a Itàlia i vol anar a València a veure la seva estimada i demana ajuda als vents perquè l'ajudin a arribar des d'Itàlia fins a València. Però també, més enllà d'això, es pot entendre com un homenatge a tots els mariners del barri, a aquesta vinculació un altre cop del barri amb el mar i, per tant, amb els vents que havien d'empènyer els vaixells. La següent obra és aquesta, del Mario Merz, que es diu Crescendo a Pare i que és també encastada a terra, curiosament. És una sèrie de cubs amb una tapa de vidre i un número de neó a l'interior que s'il·lumina de nit. Sovint s'espatllen, llavors si l'aneu a veure veureu que alguns d'aquests números no funcionen a vegades, ho hem d'anar reparant constantment. I aquests números representen la sèrie de Fibonacci, que és una manera que resulta de sumar sempre els dos últims números. Per exemple, comença amb l'1, el següent número torna a ser l'1 i el següent número és el 2, perquè 1 més 1, que són els previs, dona 2. El següent número és el 3, perquè 2 més 1 dona 3. I llavors sempre anem sumant els dos anteriors per obtenir la següent xifra. L'obra, els cubs aquests estan situats en un espai públic enorme i els cubs es van separant proporcionalment a la xifra. Per tant, els cubs cada vegada estan més separats i tota l'obra ocupa una extensió d'uns 100 metres. La gràcia d'aquesta obra jo crec que no té tanta relació amb la pròpia història de la Barceloneta, o no l'he sabut trobar i no l'he llegit enlloc, però sí que potser té relació amb l'espai. És un espai enorme i el que fa, una mica com l'anterior que hem vist de la Rosa dels Vents, és proposar-nos un joc en un espai gegant, en un espai públic. Una cosa lúdica, que és recórrer aquest espai, aquests 100 metres, a la recerca del següent número. Quan estan molt allunyats, sobretot, costa veure. Des d'un número costa veure el següent, o l'intueixes allà lluny. Per tant, la gràcia és aquesta, anar recorrent tota aquesta sèrie des de l'1 fins a l'últim número, que és el 21. La sèrie és infinita, però aquí només n'hi ha 21 de números. Estic acabant ja, Aquesta altra obra és una obra del Juan Muñoz, que es diu Una habitació on sempre plou, que és una gàbia sota d'uns ombús que li fan ombra, i a dintre d'aquesta gàbia hi ha aquestes figures, com uns saltamartins o tentempiés en castellà, que són aquestes figures amb una base esfèrica en el seu interior. És una obra que curiosament havia de tenir un sistema d'irrigació perquè hi plogués sempre, ja que es titula així, i per la seva complexitat tècnica aquest sistema d'irrigació no es va instal·lar mai. Per tant, és una obra que es diu Una habitació on sempre hi plou, quan en realitat no hi ha plogut mai, o almenys només hi ha plogut quan hi ha plogut de veritat, però mai de manera artificial com estava previst. I la relació amb el barri, amb la història, amb el context, tampoc sabria massa dir quina és, més enllà de que són les figures que es protegeixen d'un sol fort, ja sigui pels ombús que rodegen l'escultura, situats expressament per això, com per la pròpia estructura de gàbia que amb aquestes peces metàl·liques va filtrant el sol i va ombrejant. Per tant, pot tenir una certa relació amb el sol fort del Mediterrani, per tant, amb l'exterior, amb el mar, amb les platges. També s'ha de dir que el Juan Muñoz en aquella època feia moltes escultures basades en aquestes figures. Per tant, també té una relació amb la seva pròpia obra i amb tota una sèrie d'escultures que fa en aquella època basades en figures semblants a aquestes que esteu veient aquí. Després hi ha aquesta, és la penúltima ja acabaré, que és de la Rebecca Horn, una artista alemanya, que es diu l'Estel Farid, i que és aquesta superposició de 4 cubs bastant grans, com 4 grans capses, amb uns costats oberts com grans finestrals i uns costats opacs. Aquesta escultura sí que clarament fa referència a la Barceloneta, està situada allà on hi havia hagut els xiringuitos que comentàvem abans, que ocupaven part de la platja, i llavors, per una banda, pot fer referència a aquests xiringuitos que anaven acumulant volums i volums una mica cutres, alguns,
que anaven sobreposant-se a la platja i creixent cada vegada més en horitzontal, i en aquest cas seria en vertical, i, per tant, seria un homenatge a aquests xiringuitos i també seria un homenatge a les remuntes que abans comentava el Jesús, que es van anar fent en els edificis originals de la Barceloneta, no? I que a partir d'un cert moment es van deixar de fer una segona planta, després una tercera, després una quarta, no? I es anaven superposant més i més volums a sobre les cases originals. Doncs seria una mica això, aquest homenatge, aquest record al que havia passat al barri. I l'última d'aquesta sèrie és aquesta, Balança romana, es titula, d'un artista grec que es diu Yanis Kounelis i que com veieu són com unes plataformes amb uns sacs de cafè sobre seu i penjant unes de les altres des de dalt de tot on hi ha una biga que les subjecta a totes. I això fa referència, evidentment, a la càrrega i descàrrega que es produïen al port constantment de mercaderies, a la importació i exportació. Per això són sacs de cafè, un producte que venia de lluny. I és una obra feta amb materials com molt senzills, metall, sacs i poca cosa més, i que representa o que està molt vinculada a l'arte povera del qual el Yanis Kounelis era un dels màxims representants. Amb això acabaria una mica l'explicació. El que veieu aquí és el plànol guia, les dues cares del plànol guia. El plànol guia és com un DIN A2, entre DIN A2 i DIN A1 de gran, amb dues cares impreses. En una banda hi ha tot el llistat de les obres que hem seleccionat, són 39 edificis i 19 obres d'art públic, que són gairebé totes les que hi ha al barri. I a l'altra banda hi ha uns textos que expliquen la història del barri amb els plànols en petit, que aquí els veieu també, els mateixos que us he ensenyat, i un plànol més gran on hi ha situats exactament tots aquests edificis, totes aquestes obres d'art públic. Ai, perdoneu. Aquí veieu el llistat aquest d'edificis, molt petit, però us el podeu descarregar d'internet i el podreu veure tan gran com vulgueu. I aquí veieu aquest plànol que sí que situa totes aquestes obres, tant arquitectòniques com artístiques. I només un detall que m'agradaria anomenar, és una tonteria potser, però a mi em sembla interessant i per això ho hem fet així. En el plànol aquest, els carrers, hem posat, evidentment, els principals, les avingudes principals, però després dels carrers interiors del barri hem situat o hem posat, escrit, només aquells que tenen noms que fan referència a tots aquests temes que hem estat tractant ara. Per tant, carrer dels Magatzems, carrer dels Safaretjos, carrer del Mar, carrer dels Pescadors, tot el que fa referència als oficis, a la història, a tot el que s'hi feia a la Barceloneta són els noms que hem destacat en el plànol. I aquí acabaria una mica la meva xerrada. Tornaré a treure la pantalla. Ara em veieu a mi. Molt bé. No sé si, Jesús, vols afegir alguna cosa? Vols fer alguna correcció? Potser no, correcció. Que hagi dit o no sé, o comentar alguna cosa del que hagi comentat. No, correccions cap. Està mirant algunes preguntes que es començaven a fer ja. Sí, en veig una. Diu, quin tipus de població s'instal·la a l'Eixample de la Barceloneta? Podries respondre? La zona de l'Eixample de la Barceloneta també continuaria a ser una zona de gent molt relacionada amb el mar, però sobretot també amb activitats fabrils. En el cas de la Barceloneta, amb la indústria metal·lúrgica, que es dedicava a aquelles fàbriques de la Barceloneta. I era una zona molt diferenciada del reste de la Barceloneta, encara avui dia es veu, en el tipus de carrers. També té aquesta relació amb la idea d'Eixample. Eren més amples. Al carrer Ginebra ja es veu aquesta diferència, no està també la zona de la cooperativa del segle XX. Els carrers són una mica més amples i les cases ja fan aquelles cantonades com a l'Eixample que estan tallades. No són un angle recte. Sí, estan tallades a 45 graus com a l'Eixample de Barcelona, de fet, no? Sí. També dic que això d'arribada de gent, ara que estava pensant en una de les xerrades que vam fer a la Casa de la Barceloneta, la quantitat
de gent que va venir a treballar, famílies de València. Per això també hi ha molts noms de carrer de la Barceloneta que tenen noms d'interès de València. O sigui, a l'Eixample també va arribar gent molt diversa i que es va acabar de distribuir per la zona de la Barceloneta. Molt bé. Doncs... Sí, no veig més preguntes. No. Doncs llavors ho deixaríem aquí, no? No sé si tu vols dir alguna altra cosa. No, estava llegint sobre edificis industrials del barri. Bé, sí, això és el que hem anat parlant i sí, sobretot també fer incís en que aquests mapes de globus vermell i de la Casa de la Barceloneta doncs estaran a la Casa de la Barceloneta i també repartits pel barri, perquè tothom pugui saber i conèixer quina és la història de la Barceloneta i quins són els elements que la conformen històricament, però la seva cultura i també els àmbits artístics o de patrimoni, que creiem que és molt important també que estiguin a l'abast de la gent i per això també el Globus Vermell des de Casa Barceloneta s'ha posat a la web, a les nostres pàgines, perquè la gent s'ho pugui baixar completament gratuïta. Sí, això és veritat. No ho hem dit abans, el Plànol Guia té 2 formats i 2 edicions, no? 2 formats, perquè un és el format PDF que està descarregable online, tant en català com en castellà, i per tant aquestes 2 edicions, o sigui, 2 formats, un és el PDF i l'altre és en paper. I les 2 edicions són en català i en castellà. Els PDFs els teniu disponibles a la web, tant de la Casa de la Barceloneta com del Globus Vermell, trobareu els enllaços i us els podeu descarregar directament en els 2 idiomes. I en paper, encara no, justament pel tema del coronavirus i el confinament, encara no els hem pogut tenir i distribuir. Per tant, quan s'acabi el confinament i puguem rebre'ls de la impremta, que ja els tenen impresos i els tenen allà esperant a lliurar-nos-els, doncs els començarem a distribuir. O sigui que això, si els voleu en paper us haureu d'esperar una mica més, però en PDF ja els teniu al vostre abast. Sí. I ja està. Si no hi ha més preguntes, que jo no en veig, doncs esperem que us hagi agradat i esperem que disfruteu del Plànol Guia. Gràcies per haver participat a tothom. Això, gràcies a tots. Vinga, que vagi molt bé. Que vagi bé. Gràcies, adeu.